A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat. Hola a tots i a totes i benvinguts de nou i possiblement per últim cop a Delirium. Jo sóc el Magí i com sempre m'acompanyen... El Robert. I el Marc. Avui ja tornem a estar tots aquí perquè feia dies que no coincidíem, perquè un dia ens va faltar el Marc, l'altre sí. El Robert que estava també de retira espiritual, te'n recordes, no? Sí, és que aquest any ha sigut bastant complicat per a tothom, no? Sí, sí. No, ha sigut no tu. No hem viscut una guerra, però bueno. Sí, sí, anàvem liats, la verdad. Bueno, bàsicament, avui, com ja heu sentit, com ja heu escoltat, estem fent el podcast d'acomiadament, no? Ja marxem, ja... He preparat una petita introducció. A veure, para de tocar coses, detall, eh? L'últim dia i l'està liant aquí. Perdona. No, només volia dir que després de... No, us faré una pregunta. Això no està... és totalment improvisat. Quants dies diríeu que fa des del primer podcast que vam fer nosaltres a Ràdio Ciutat? Amb Tàrraco Jove, amb el Pol... Ja sabeu quan és, per tant, doncs, calculeu... Jo poso uns 534 dies. Tu què dius? Agafa més o menys anys... Ah, no, i... però parles de capítols de dies. No, quants dies fa que vam gravar el primer podcast? No, més de 530. O sigui, d'avui, que estem a, sí. Crec que 8 de maig, a enrere fins a... Bueno, jo diria uns 800. Jo diria 800... 750, diria. 862. 784. Doncs pues això, bàsicament. Després de 784 dies des del primer capítol de Tàrraco Jove, que també teníem el Pol i tal, avui ja gravem el nostre últim episodi de la temporada i de Delirium, o sigui, de Tàrraco Jove i de Delirium. Aquí es tanca tot, no? Sí. Avui també recordarem, doncs, algunes anècdotes, algunes històries que ens han passat durant aquests 2 anys, que tot i que sembla que és poc, tenint en compte que nosaltres encara en tenim 17, o sigui... que vam venir aquí amb 15, 16, som una mica els la Minya Mal i els... La verdad que sí. De ràdio, vau començar amb quants anys? Amb 15, 16. Jo vaig començar amb 15. Jo potser sí. També per dies. Vam començar el març del 22, sí. Imagina't. Pues sí. Home, 15, jo, 18, penseu d'aquí, sóc l'únic que té 18. Sí. I els vaig fer a l'octubre, eh? Tampoc fa tant. Por poco tiempo, perquè ara nosaltres ja anirem també fent-los, però sí. No, sí. Avui volíem recordar això, llavors el primer que tiro és bàsicament, si us en recordeu, com va ser... Bueno, jo me recordo que tu ens ho vas dir, tema que volies fer un podcast i tal, però tampoc ho teníem gaire clar, bueno, és igual. I que el primer problema que vam tenir, que jo crec que és a l'hora d'anar a gravar el podcast, ja el primer dia, que no sabíem nom. El Luis, no? El tècnic de sons, devia dir, és que a mi em sona algú així, en plan, quin nom té el vostre podcast i nosaltres, en plan... Uala, sí, ens vam quedar tot pillats i ens va oferir de fer-li el relleu a Tàrraco Jove i vam acceptar, vam dir, vale, bacano. Perquè ens feia tant de pal pensar un nom, no? Que... Què va passar? Que nosaltres no teníem ni idea i seguim sense tenir ni idea. De què? De què és Tàrraco Jove. Ah, sí, home, no sé d'on veníem, però el nom ens molava. No? Sí, perquè... però nosaltres ens vam apropiar. Vam agafar la nostra pròpia identitat i vam posar el podcast. Tan pròpia identitat que no sé si me'n recordo, suposo, o sigui, no sé si us en recordeu, que suposo que sí, que és que el primer podcast que vam fer va ser un podcast d'una hora parlant d'un equip de futbol de cinquena o de quarta anglesa, que no me'n recordo, el Pol sí que ens ho sabria dir, parlant de que havia guanyat l'FA Cup o no sé què. O sigui, tu imagina't arribar allà el primer dia amb un podcast que es diu Tàrraco Jove i començar a parlar d'un equip de futbol de cinquena anglesa. Que ho dius avui i és molt graciós, però sí, ho vam fer en altres, això, eh? Però el límit del programa eren 30 minuts. Eren 30 minuts. Hasta una hora. És que no es va arribar ni a publicar. Tu imagina't lo patètic que devia ser. Vale, buah, lamentable. Llavors es va publicar ja el segon. A partir del segon vam començar nosaltres. Va ser una entrevista a l'Andrius 3-on-3. És veritat. Saludos des d'aquí, Andrius. És veritat, l'Andrius. Leyenda, una màquina. Després també vam portar a l'últim d'aquella temporada, perquè em va fer 4 o 5, comptant l'eliminado, no? La càmera oculta, no? Perquè... ho semblava, però també vam portar el Marcel, que és un noi de la nostra classe i tal, però que no sabíem ni què vindria, perquè nosaltres... No, és que a mi m'obren, jo estava tornant de València. Sí o no? I vaig arribar a tope de tard amb un gelat, no es pot entrar gelat. Hòstia, va ser aquell dia? Hòstia. Va dir, quan ve el Marcel, i jo... Què? Vale. Arribo allí. I el tema del podcast, clar, és que nosaltres arribàvem allí i 10 minuts abans, bueno, avui parlem una mica d'això. Sí. O sigui, tampoc és que avui en dia portem el guió superpreparat, en plan, tot escrit i tal, però bueno, hem millorat. Però és que aquells dies arribàvem allí a veure què sortia. Us pregunto, què és el que creieu que heu millorat més durant aquests 2 anys?
dos anys i pico, no, ja. Jo potser et diria el tema improvisació, no? Vale. Sí, jo també. I el tema de hem arribat a ser totalment polivalents. Podem fer un programa del que sigui. No? Sí, a nivell de podcast, dius, no? Sí. Sí, sí, sí. Sí, sí. Jo també he trobat molt, molt top això de que abans, al principi sobretot, hi havia com petits espais en blanc que ens quedaven tots callats i tal, i era com mig incòmode. Però ara a nivell d'altres, a nivell de grup, hem millorat molt en això. I jo crec que també a l'hora de fer... Jo he millorat a l'hora de fer preguntes més racionals molts cops. I això. Ja està, més coses. Però... I la impro... Clar, tu també estàs a mi amb la improvisació. Sí, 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 també. I la improvisació de tots plegats, de soltar-la, de tal, de que sigui més natural. Sí, perquè tampoc agrada a vegades que sigui tot supermercat. Sí, sí, sí. Jo crec que també això ens fallava bastant al principi, que semblàvem bastant robots. Però és normal, eh? Perquè al principi... De fet... Això no ho hem dit, però ens podríem remuntar encara uns dies abans d'això, que vam anar tu i jo només, o sigui, no hi havia ni el Marc i el Pol, i vam anar a gravar un podcast amb el Lluís, que dèiem abans, un podcast sobre la secundària podcast i tal. Podcast d'incògnites. Però és que tu me vas pintar com que anàvem allà a parlar de veure com, no, com volia ser el nostre podcast. Sí, jo també pensava això. I vam acabar gravant. Jo pensava que m'havies fet tu la trola, o sigui, no. No, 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 jo pensava... Ho descobreixo avui. Ens va pillar així i vam dir, bueno, va, i ens vam apuntar. No, no, sí, va estar bé, però... Al final, el fet d'anar fent programes fa que cada programa sigui més natural. I al final ens hem donat compte que ja ara pràcticament el guió el tenim com si fos una pauta, sí, i abans el teníem... jo crec que abans volíem fer tan bé els programes i com tan naturals que el que intentàvem és calcar el que deia el guió. Sí. I aquesta no és la clau. O sigui que per a tota aquesta gent que vol fer un podcast, i fins i tot molts cops, no us centreu amb el guió, com si fóssiu robots. Sí, sí, sí. I també molts cops vam fer servir el guió com per pensar, vale, pues respondre això, pues després tirem aquesta pregunta, saps? Ja teníem com pensat i... No tenia res a veure. En directe ho has de, canviar o improvisar. Sí, al final sí que és veritat que et dona una seguretat al guió, però aquesta seguretat fa que puguin canviar els plans. Sí, sí, a tu mateix. Com sempre. Sempre et poden canviar els plans. Després vam canviar ja, o sigui, a Tarraco jo vam fer el pas cap a Delirium, que de moment hem conservat el nom aquests dos anys. No sé com va venir lo de Delirium, havíem de parlar també d'un nom, i com que no teníem gaires bons antecedents amb aquest tema, un dia a l'estiu ho vam decidir. Jo no sé qui va ser, ni com... Va ser jo que t'ho vaig dir. Sí, però va ser un dia que vam sortir de nit, no sé què. Estàvem al Marrakeix i de sobte... Estàvem... Ah, vale, vale, al Marrakeix, ja deia. Estàvem on? Què dius? Al Marrakeix, al restaurant. Ah, no, a l'Istanbul. A l'Istanbul. És veritat. Al Marrakeix. Està al costat meu. T'havíem buscat, no sé si noms en llatí o noms de... No, de podcast. Vaig agafar jo i te vaig dir... És veritat, sí. Delirium teníem algun altre més i després va sortir lo de les 10:49, el mateix dia. Sí. És veritat. Estàvem pel carrer i vam dir, buah, estaria guapo cada podcast dir la mateixa... A part una hora que no tingui res a veure, sí. Exacte. Això... I va ser una idea. Ho volia dir també, és el primer que tenia apuntat amb això, que nosaltres sempre acabàvem els podcasts, bueno, ara també ho fem, però com que aquesta temporada tampoc hem tingut gaires convidats, no ho hem pogut fer tant, no hem pogut fer tant la broma, però a la temporada passada, que sí que vam portar quasi a cada podcast una persona, sí, menys a dos o tres, quin creieu que va ser el convidat que més li va ratllar de les 10:49? Jo ho tinc clar, a veure si us en recordeu. Perquè tu pensa... Molt bé, sí, sí. Jo volia aquesta resposta. Jo crec que tot, va fer així, al final va començar tots, a ratllar-se. El gravàvem tard, a part, o sigui, potser el gravàvem i era a les 9 de la nit. O... Tarda. No ho sé, algun dia ho vam fer a les 9 o alguna cosa. A les 9 i la gent s'ha començat a espantar. Però és que les 10:49 és molt tard. Està, un dimecres o un dimarts, o això és molt tard, les 10:49. Bé, està aquí gravant a les 10:49. Sí, sí, sí. Sí, imagina, és que hauríem aquí de portar llums LEDs. No us ha passat mai que algú dels que s'escolta, dels nostres amics o algú, ens ha preguntat en plan, com és que cada dia acabeu a les 10:49? Jo no sé si anava en broma o no, però... Bueno, però ens han fet algun comentari a les 10:49, la gent que ens escolta... Sí, la gent s'ho ha quedat, almenys com algú propi de Delirium, ens podem quedar amb això. Les dues qüestions més que més pregunten és això, això a l'hora, i després els diners. La típica broma, quan cobreu. És veritat, sí, sí. Gràcies. Però és la típica que com li fan al tatall, o sigui, que si fas música, o que si tens un podcast, o que si ets TikToker, quan cobres, sí, saps? Sí, sí, exacte. No, és veritat, és veritat. També vam portar
Bueno, anava a dir personatges, però en el bon sentit. També vam portar, me'n recordo, l'Anton Gasol, que va començar a rajar, bueno, no del Nàstic, va rajar de tot al final. Legendario. De fet, estem aquí gràcies a l'Anton Gasol, que va ser, sí, sí, l'iniciador, la veritat. Tu vas portar els tràmites amb ell, no? Sí, sí, jo vaig portar la tramitació amb ell, vaig estar parlant i vam arribar a aquest acord i al final pues, em va presentar X i ahir i vam acabar fent un podcast. Va estar sí, sí, és veritat. Bé. També vam portar a la Mar Arquet. Nosaltres vam estar des del primer moment, no em pregunteu avui per què. Avui l'hem vist. Avui l'hem vist, és veritat, a la vidente, que li dèiem nosaltres sempre. No sé per què, des del primer moment, al pati. Al carrer Pini Soler, al davant del Denver. Ha passat per davant nostre, jo sóc l'únic que l'ha reconegut. Però ella et coneix, a tu? O... Sí, que em coneix, però no, mai, bueno, igual, mai em veu. Ah. O sigui... Bueno, pues vaya evidente, ¿no? No l'ha vist venir, no? Hòstia, no, li ha sortit tan natural. No l'ha vist venir. Evidente que no t'he vist. Bueno, no, però no sé per què, com que tenia un rotllo el nostre podcast com de nit, com no, no sé si de místic o que tampoc, però des del primer moment vam estar pesats. Jo crec que tu ens ho devies dir un dia en plan, casa meva coneixen una senyora que tira les cartes i tal, i ens va agradar tant la idea que vam estar, no sé quant de temps tres darrere, mesos igual, va costar, eh? Jo estava quasi obsessionat. És veritat, perquè entre que teníem un convidat, entre que ella no podia... Sí, ens va passar cada un. El fet de tenir convidat, vius en tensió, perquè no saps si es presentarà, si no, com actuarà. Mm. Perquè el que no ens ha passat mai és que a última hora, pel que sigui, no vingui. Bueno, jo crec que ens va passar el primer podcast, no és broma, que el primer dia, recordes? No, el primer de Delirium, que volíem portar una professora, una ex-profe que teníem del col·le. Sí. Crec que va ser el dia Natàlia. I vam començar ja superbé. La Natàlia, sí. Vam començar superbé ja així. Ens va fallar l'últim moment i ja vam començar, Allà ja vam aprendre que això... Quin canvi, d'una professora, l'Andrews 3&3, l'altre professor. En pocs mesos, no? I també a l'últim podcast també vam portar... Això ens ho vas dir tu, jo al principi vaig dir en plan... Ah, no sé què diu aquest senyor. No, o sigui, ja no vam portar cap convidat i tal, i a l'últim de Delirium vam portar un munt de begudes, vam passar abans per un súper d'aquests... Sí, de prop potser un Big Yom, més o menys, sí, no? Sí. Del carrer Ramon y Cajal. Hòstia, que random. I va estar molt bé, jo m'ho vaig passar molt bé. Va triomfar aquest programa, va triomfar. Sí, bueno, dins de la nostra escala va ser bastant bé. Sí, dins de la nostra escala, clar, dins de l'escala del The Wild Project no va triomfar, però... Però vam arribar allí i ens van dir, avui el farem en directe. Perquè normalment s'agravava i després ja es tirava el vídeo, no? Però aquell cop ho vam fer en directe. Llavors, pues, al moment, com vam poder, ho vam penjar a l'Insta de Delirium, li van passar algú més dels que ens escolten i al final se va acabar un ingent que potser no havia vist en sa vida, comentar, no sé què... Sí, nosaltres mentre provant la kombucha... Sí. O sigui, no sé. L'altre dia, això sap a làtex, sap a preservatiu. És veritat. És veritat, va ser molt random, però crec que va sortir bé. I després ja, a la tercera temporada en general, nostra i segona Delirium, també vam fer el canvi, bueno, volíem seguir amb el format d'entrevistes. El primer dia ho vam dir, però després jo crec que ens vam adonar que la cosa era difícil portar-ho sempre amb entrevistes. Logísticament és molt complicat. Sí. Perquè abans teníem hores que en veritat no ens agradaven, però eren clau per portar gent. Perquè vulguis o no, la gent no està treballant, la gent està... han acabat de treballar, però clar, ara a les 6 de la tarda molta gent treballa i a part amb tot el bat i tal també per part nostra és complicat de gestionar. Sí, és veritat. Ja dius tu que si algun convidat realment, com l'any passat, que ho vam notar molt, perquè hi ha gent que realment venia un dijous a les 9 de la nit de novembre-desembre a gravar un podcast amb tres tios, tres xavals de 16-17 anys, has de fer un esforç tu, o sigui... Sí. Inclús el Levi, que és el barber, bueno, anem al Marc i jo i tal, que el van portar... Que gran, un saludo al Levi. Que el van portar també i ell acaba de treballar a les 8, i alguna cosa. Clar. O sigui, està tot el dia treballant, va acabar, devia recollir les coses, venir cap a baix... va ser... Sí. Mira, us en recordeu també... Ara és que se m'ha passat ara el balcà. Ha vingut. Quan vam arribar aquí... No, vam arribar a l'altre... A l'Avinguda Roma. Vale, sí. Quan la ràdio estava a Avinguda Roma i estava tancat. Sí. És veritat. Se'n recorda? Sí, Montiet. Que estava tancat. A part, possiblement... 100% real. Sí, sí. És que a part va ser el convidat que més lluny venia.
Sí, sí, jo vaig trucar al Lluís i vaig dir tenia mora i està això més tancat que... Però és que a part va ser el convidat, o sigui, clar, nosaltres portàvem gent de la zona perquè tampoc crec que algú dels Estats Units volia venir a gravar un podcast, però és que tu un tiet viu a Torredembarra, que bueno, que sí, que pots venir amb cotxe i el que vulguis, clar, però t'has de moure, o sigui, no vivia a les Torres Roma o a Ramon i Cajal. Llavors, clar, va haver de venir, va venir també la seva dona i sa filla, no? Sí, és que sí, sí. Va sí. ser una liada. També per part nostra, però va ser una liada. Sí, sí. Malentesos, la veritat. No, sí, és veritat. Alguna més? Pot passar. Sí, ens ha passat. D'aquest any, per exemple, sí que vull portar... No, o sigui, estem fent com... Indirectament hem fet com la línia... Ah, la línia temporal. La línia temporal, no? O sigui, hem parlat una mica de fails, perquè això també dona joc. Aquest any jo crec que el primer fail va ser... No fail, però el primer moment que dius, hòstia, això ho hauríem d'haver pensat, és quan vam portar el Llanfil i el Belmonte. O sigui, el primer dia venim aquí amb 5 persones, bueno, comptant-nos anatos i tal, se'ns va anar una mica. I a més també... Vam parlar d'un tema i d'un àlbum que no va sortir fins quants mesos després? No, digue-ho. No. Va sortir, o sigui, Beato Amoris el vam fer pel setembre. Sí? Va sortir el 29 de febrer. Sí, nosaltres dient, bueno, el mes que viene, bueno, el volíem treure com a l'àlbum dos dies abans del podcast perquè retroalimentessin sí. fent publicitat estava un de l'altre. Estava tot plantejat, però bueno. Però al final va sortir millor perquè el vam fer més calma, més tranquils, i va sortir No pienses en mi pel temps més o menys, no acaba de sortir. Clar, al final és igual el que promocionessin en si, sinó que estaran allà en Feia del Monte, que tenen també diverses cançons amb tu, llavors ho pots combinar, no? Clar, no, i estava bé per això, perquè... La gent que ja els coneixia ells podia arribar al podcast i la gent que coneixia el podcast podia arribar al disc. Llavors es promocionaven les dues sí, coses. Sí, era compatible. És veritat, sí. Després però, també vam tenir altres convidats com ma germana, com sí. la Laia, com la Aitana de la Varga. Sí, que allí sí que vam aprendre més que potser... Quina futura professora meva. És sí, és veritat, és veritat. Li has de caure bé, li has de fer la pilota o alguna perquè... No, sí, jo no faig la pilota. Jo no faig la pilota, ell té un orgull. No, jo no faig la pilota. Jo faig que caigui bé, però no faig la pilota. Tu les atrapes, no? Sí, més o menys. Els professors i les professores. Sí, exacte. Després un dia vam fer alguna cosa semblant, però en vez de portar un convidat, vam enganyar algú, vam liar algú. Us en recordeu d'aquí o no? Vam liar algú? No vam liar, però li vam fer el lío. El doctor sexe. Vam portar un doctor. Ah, és veritat. No, a veure, vam portar el Llorenç, que... Sí. Perquè el Marc no podia jo venir. Jo no estava. Clar, per això, però tu no podies venir però i al moment... A mi em va sobtar que quan vaig fallar jo us vaig veure altres dos sols. Dic que... És que... Clar, perquè tu no, a tu no et poden substituir. A mi sí, no? Hòstia, m'ha dit... No, però hauríeu d'haver... No, sí, ja t'entenc, però jo crec que no ho vam intentar, però a vegades sí que podem dir alguns dels més nostres, no? Tu al moment vas pensar en ell, perquè jo crec que vas pensar, és tan bon tio, si sí, no dirà sí. que no. I a més, com vivo aquí al costat, faltaven com sí, mitja sí. hora, i dic, el truco, el vaig insistir, va baixar al final. Nosaltres no vam portar quan estàvem així no, és veritat. Sols, però perquè vam dir, és... Quina mandra, no? Exactament. Vam fer dues coses. Una és el del TDR. Vam parlar del TDR sí. perquè just ens havien donat les notes i vam fer com un tips, life hacks, com si fóssim nosaltres experts, sí. però bueno. Bueno, a veure, relativament... No, realment, sí. si algú l'ha de començar a fer ara, a vegades també s'escolten molts mitos i moltes històries i nosaltres vam intentar ser reals. Home, realment sí, som... No et diria que experts, però home... Tu has tret un 10 i un 9. Sí, experts, clar, o sigui, experts no, però que podem donar la nostra opinió. Sí, i després vam donar consells o alguna cosa així. No me'n recordo què vam fer l'altre. Ah, no, vam fer el de les notícies falses, de les fake news. Les notícies falses... Els he vist. De Gordo assalta Canal Cocina o alguna cosa així. Me les va colar totes, jo no sé com, però jo deia verdader i era falsa. Sí, jo deia falsa i era veritat, verdader. Sí, però és que en aquest programa vam dir no cal portar més gent. O sigui, tu i jo... Ja tirava. Ja tirava. Més ja era... O sigui, podia ser, però estava bé. Bueno, però perquè costa també d'adaptar-se, potser... No, amb el Llorenç va ser molt improvisat, però també va sortir bastant bé. Sí. Potser ell és el que estava més incòmode, però perquè... Ja. Tenim una relació, potser, fora de tot sí. això, més fluida, però clar, quan sí. vens aquí... Clar, tot i que intentem fer-ho molt natural, nosaltres ja. almenys ho intentem, no? Sí, no és diferent. És que naltros ja és diferent, perquè ja relativament estem acostumats. Sí, sí, sí. Però ve una persona, que no... encara que sigui amic nostre, i se sent una mica raro, no?
amb un estudi. Perquè estàs tancat, t'agraven el que dius i tampoc. Ja. Amb micros. Se mira així la càmera. Amb micros. Clar, en plan, hòstia, que ens estan gravant. Sí, ens estan gravant i mirant. No? Sí, sí, sí. Està molt... Però bueno, és que al final és normal. I a veure, d'aquest any, què podem dir com a innovació? O sigui, l'any passat teníem el del 1049, aquest any què hem pogut fer? Bueno, el de la pregunta al convidat. Ah, sí, bueno, ens ho vam deixar a la meitat. Perquè és això, que al final ja vam fer... Bueno, la convidat, pregunta al convidat, sí, ja havia convidat. Bueno, vam fer 3 o 4, no, potser ho vam fer uns quants cops. Sí, ho vam fer... També t'ha dit, la de l'Aitana crec que va quedar penjada, li haurem de preguntar el primer que passi per aquí. L'Aitana va preguntar que quina era l'última peça de roba que havies comprat. Doncs la podem respondre en altre. La responem ara, és l'últim que podem fer ja en aquest podcast. Quina és? Aquesta, o sigui, ah... No, la peça... Quina és, va? No, mira, mentre ho penso ho podeu dir a altres. Jo és que justament m'he comprat una avui, una samarreta. Que consumista, eh? No, però feia que no anava 4 dies. Pues jo no sé què dir-te, eh? La necessitava per una cosa. La peça de roba o el que sigui? Ha de ser peça de roba? Sí, crec que va dir peça de roba. Que estava amb el tema... Jo potser una... Ah, sí. Una tanga. No. Un tanga? No, de moment no necessito. Ah, No digues, una... està partint el sol. No, era una camisa blanca. Ah, bueno, vale. Per sortir de festa, va ser pel dia de... No, de flaix, no va ser, no. És que... no, per tenir-la, me sembla. Bueno, me la poso alguna vegada, però sí. Vale. Pues jo potser fa... Bueno, anava a dir un mes o dos, però potser sí, perquè ara com que estem encara a l'època... Bueno, ara ja no, ara ja comencem a canviar. Però estem a l'època encara sudadera i pantalons llars, tot i que d'aquí no recanviarem. He dit, encara no he de comprar, però potser un dia m'hi poso i ho faig tot de golpe, saps? Ah, el següent ja serà la roba de la graduació, no? Perquè la tenia el dia 24 d'aquest mes. És veritat. Ostres, que és el... 24 de maig. 20 dies, menys. Ara m'ha vingut que també vam fer un podcast parlant... Hòstia, ens fem grans. Vam fer un podcast parlant de la graduació de quart d'ESO. Ja com anirien vestits també, bueno, no sé. I ara hi ha la següent graduació. Jo sí que era delirium verdaderamente. Delirium verdaderamente. És que sí. Arribem allí, vinga, avui parlarem del que portarem a la graduació, com si fos la reina Letícia. Vale, és igual. Vale, pues Magí, t'he de fer la pregunta. Fes-me-la. Ja per última vegada o no? Ja se sabrà, no? Ja ho veurem. Magí, quina hora és? Bé, doncs són les 10:49 i esperem que us hagi agradat molt aquest podcast i tots els que hem fet en general. Gràcies per escoltar-nos i per estar amb nosaltres. Gràcies per tot. Bona nit. El to blau marí dels blaus ulls d'ella. Em recorda les tardes al mar de Calella. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat.